Hola, família! Benvinguts a Barcelomania! Avui vos ensenyarem a fer una escultura típicament balear. Un bon exemple és aquest ciudell tan nostrat. Ui, però tan nostrat no és, perquè això de made in Xina no, és que si seguim d'aquesta manera, aviat les galletes dintre i tot les faran els russos. I com que el ciudell és una escultura molt clàssica, avui la modernitzarem i l'actualitzarem. Ja està! I ara sí que farem un souvenir de bon de veres. Necessitarem records típics de les nostres illes. Per començar, un bou. Ui, un bou típic de costitx. Posarem per aquí, així per fet el bou, per aquí que queda molt bé. Aleshores, després necessitarem una sevillana típica de la fèria d'Abril de Palma. Així la posarem per aquí, preciosa. Una paella típica de vini i beca, clar. I llavors, sobretot, també necessitarem un capell mexicà de Sant Francesc de Formentera, que el posarem per aquí i queda preciós, preciós. Ara ja tenim l'estructura, només ens fa falta el color. Ara telefonaré a un amic meu perquè se vengui a totes les tendes de l'Arenal, vini la fulla i el mercat hippie d'Escanar. I sobretot, en quin preu? Una cosa fàcil, senzilla i per tota la família. 3 milions d'euros. Per tothom, per tots els públics. Ara, fins la setmana que ve a Barcelomania.